Mentrestant, Menorca continúa la seva promoció internacional. Avui han conegut dos vídeos de l'illa que s'exhibeixen als canals temàtics de National Geographic Alemanya. Les imatges, captades amb un dron, formen part d'una campanya promocional ideada per la Fundació Foment del Turisme de Menorca amb l'objectiu de posicionar-se al mercat germànic de cara a l'estiu que ve. D'un minut de durada cadascun, els vídeos mostren des de l'aire paratges com el port de Senitja, els fars de Cavalleria i Favàrits o algunes de les platges verges i jaciments arqueològics més espectaculars de l'illa.